La policia municipal incorpora per primera vegada a la seva flota 10 cotxes patrulla de tecnologia híbrida. S'han exposat a la plaça Didó 5 dels 9 vehicles que han estat inspeccionats per l'alcalde en funcions, Alfredo Vega. Vega ha destacat l'aposta de l'Ajuntament per una tecnologia menys contaminant, que continuarà amb la pròxima compra de vehicles policials 100% elèctrics. Aquest compromís que tenim de sostenibilitat i medi ambient i, evidentment, això afecta quan s'han comprat o s'han renovat autobusos, ja han sigut en aquesta condició els darrers 10 autobusos, avui aquests 5 i dimarts vindran altres 5, també híbrids, i esperem, perquè en aquest tipus de vehicle fins ara no hi havia homologats 100% elèctrics, però la propera renovació que es faci ja la farem 100% elèctrica. De moment, els agents disposaran d'aquests primers 5 vehicles híbrids que permetran anar retirant el mateix nombre de cotxes de la flota amb el quilometratge més alt. La setmana vinent arribaran els altres 5 vehicles que també s'incorporaran a la flota policial. Els 10 vehicles equipats i homologats per fer de cotxe patrulla han costat uns 58.500 euros, amb el sistema de rènting a 48 mesos, que inclou el manteniment, reparacions, revisions i assegurances. En l'actualitat, la policia municipal disposa d'una flota de 24 turismes i 8 més sense marques pels serveis de vigilància. També formen part del parc 53 motocicletes, 10 d'elèctriques, de diferents marques i distintes funcions.